El 25 de novembre es va celebrar un any més a Cardedeu el Dia Internacional contra la Violència de Gènere. Per això, durant el transcurs del dia, es van celebrar una sèrie d'actes, tots excepte el darrer, a la plaça de Sant Corneli. Així es va obrir el taló a 6:15 de la tarda amb la lectura del manifest contra la violència masclista. En posterioritat, a la lectura de contes, va actuar el trio acústic Waimani. Paral·lelament a l'activitat a l'escenari, els assistents van poder col·laborar en aquesta causa participant al mural que consistia en l'escriptura de missatges en rebuig de la violència de gènere. Finalment, l'acte que va tancar l'activitat a la plaça va ser el de borregos de foc de Cardedeu, que ens van ensenyar un tastet del que són capaços de fer combinant foc i una representació teatral relacionada amb el motiu de la celebració. Ja per concloure la jornada, el Bar Tarambana va acollir el concert Huérfanos de Palma.